en la cohesió econòmica, en la part d'Hacienda, i en la que se tractava fonamentalment de dos àmbits, de dos aspectes de regulació. Un d'ells era adequar el que ja estava definit en la pròpia llei, que es va, el Real Decret de la Llei 6/2012, en la que se canvia per un cantó el sujeto passivo, és a dir, el que té que tributar la plusvalia, se canvia en aquelles qüestions de la dació en pago de la propietat que se transmetix, en aquest cas per la pèrdua de, o per l'impago generat en quant a que se faigui la dació de la propietat. En aquest cas, la transmissió l'abonaria el que adquirís la propietat i no el que l'ha perduda. Cas que, com vostès saben, en general, les plusvalies van a càrrec o és un tribut que tenen que aportar aquells que generen la venda o transmissió de la propietat. I en segon lloc, i crec que l'important en el que bàsicament s'ha estat treballant durant aquest temps, és en una reducció del 15% del tipus de gravamen que existeix en el municipi i en una ampliació de la bonificació addicional del 5% en el cas de la transmissió lucrativa per causes de mort. És a dir, quan la transmissió es realitza per qüestions de transmissió per mort del propietari, doncs en aquest cas tindria un increment del 5% més de reducció respecte a el que veníem aplicant. Per tant, seria en total un 20%. Jo vull assenyalar que este canvi d'ordenança fiscal ve com a conseqüència de lo que des d'un principi aquest equip de govern i assumint la gestió del nostre ajuntament teníem el clar compromís que després de tot el que ha suposat l'assumir totes les deudes i les obligacions de pago en la situació econòmica que ens trobàvem en l'Ajuntament de Vinaròs, pues, com m'estic dient, i després dels sacrificis que tots els vinarossencs i vinarossenques han estat fent per a poder assumir pues, totes aquestes qüestions, teníem el clar compromís, i per part del regidor, de Juan Amat especialment, en reduir totes aquelles càrregues tributàries que poguessin ser compatibles en aquesta assumpció de deuda i d'obligacions. És a dir, a mesura que l'Ajuntament pues, anés millorant i reequilibrant els comptes